El que faré, com diu el títol, és una anàlisi contextual dels conceptes de competències digitals i cultura digital. Aquest curs, ho vam veure ahir i ho veurem també avui i demà, parteix d'una concepció d'educació digital que està fonamentada en la democràcia i el respecte pels drets humans. D'això en va parlar bastant la Simona. I és per això que quan parlem d'educació digital, nosaltres no estem parlant ben bé de competències, sinó que volem anar molt més enllà. Quan parlem d'educació digital, entenem que estem parlant de cultura digital en clau democràtica, és a dir, de pràctiques i de coneixements per viure en la societat actual. I no tant per adaptar-nos, no?, al que es diu sempre, a aquest món complex, flexible, que ens ha tocat viure, sinó que, pel que hem estat veient aquests dies, més aviat és per mirar de transformar-lo i conduir-lo des de i cap a la democràcia i els drets més bàsics. Recordamos que hay traducción del catalán al castellano también si alguien lo necesita. O sea, tenemos el catalán, castellano, inglés en todas las combinaciones. We have English translation if someone needs it. És des d'aquest enfoc, no?, aquest superar la idea de competències digitals i entendre l'educació digital com una qüestió de cultura, que hem fet una anàlisi en clau crítica dels marcs de referència que avui en dia tracen la política educativa digital en el nostre territori, aquí a Catalunya. Estic parlant, per exemple, que m'estan mirant, diguem, detingudament l'esborrany de decret de currículum que encara està en previsió de ser aprovat, dels documents que estableixen les competències digitals a nivell europeu, les diferents versions, del marc de competències digitals docents o del Pla d'Educació Digital de Catalunya, per posar algun exemple. Hem estat analitzant diferents documents. I aquests ens han dut a proposar 7 recomanacions que veiem necessàries per superar aquesta concepció merament competencial de l'educació digital i aspirar, doncs, a una educació més amb majúscules, no?, podríem dir, que parli de cultura digital i que parli de digitalització democràtica en l'àmbit educatiu. Procedeixo per tant a resumir aquesta anàlisi i les recomanacions que ha generat. Llavors, en primer lloc, el que hem detectat és que en general, quan es parla de competències digitals, es parteix d'un marc social que està centrat, doncs, en la integració a la ciutadania a través de l'adquisició de destreses bàsiques, no?, i també d'un marc econòmic, no?, que es centra en el mercat de treball i la competitivitat europea a nivell global, no?, és a dir, els objectius que se solen traçar de cara a la ciutadania europea acaben naixent, diguem, d'aquests dos marcs. I la primera recomanació, per tant, nosaltres considerem que és òbvia, que és que cal assumir també un marc addicional centrat en la digitalització democràtica, és el que estem dient al llarg de tot aquest curs, que situï els drets digitals com a base de l'educació i l'adquisició de competències i, per tant, el que cal és incorporar en síntesi la democràcia com a fonament i com a horitzó de la digitalització en educació. En segon lloc, la documentació analitzada no sol considerar de manera exhaustiva els agents públics i privats implicats en l'educació digital. Es parla d'alumnat, es parla de professorat, es parla de centres, d'administracions educatives i fins i tot quan s'aborden qüestions com la ciberseguretat, doncs es parla d'agents maliciosos o, no?, actors d'aquest tipus. Però en molt pocs casos es consideren les empreses tecnològiques, les empreses no tecnològiques i la societat civil organitzada com a agents que també intervenen amb agendes pròpies de manera directa o indirecta en l'educació i en l'educació digital. Això provoca que en els marcs de referència els interessos d'uns certs stakeholders, com per exemple la UNESCO, l'OCDE o el Banc Mundial, es vegin reflectits per acció, és a dir, apareixen sempre citats en els preàmbuls com a autoritats. I en canvi, uns altres interessos, com per exemple els de les Big Tech, es veuen reflectits
per omissió, no? Perquè ni existeixen, no apareixen en aquests documents i, per tant, no es problematitzen mai. I, finalment, hi ha altres interessos, com els de la societat civil organitzada i col·lectius com que defensen, per exemple, els drets digitals, que no es veuen reflectits ni per acció ni per omissió, no? Que en general no solen aparèixer en aquestes documentació. Llavors, nosaltres el que veiem és que sense considerar els actors de la societat digital de manera més exhaustiva, no? I amb noms propis, tenint en compte les seves dimensions i les seves escales i també els seus interessos, qualsevol proposta educativa queda escapçada i sotmesa a les dinàmiques del poder. Ahir el ministre Joan Subirats parlava de la càrrega política. Jo afegiria la càrrega de negocis de les tecnologies digitals. El Geo Saura també ens mostrava una constel·lació visual de tots els agents del filantrocapitalisme que estan interessats en l'educació digital. Per tant, la segona recomanació consistiria en considerar críticament a tots els agents implicats en la societat i l'educació digitals per garantir la sobirania digital, però també la pedagògica. Això què significa? Que, entre altres coses, s'ha de posar especial èmfasi en fer polítiques al marge dels interessos corporatius de les grans tecnològiques i també fer formació específica en el professorat, també en l'alumnat, per conèixer críticament tots aquests actors implicats en la societat digital. En la mateixa línia, la gran absent en els requeriments competencials digitals de tota aquesta documentació que hem analitzat és l'administració pública. Parlem de competència digital de l'alumnat, de competència digital del professorat, de la ciutadania i fins i tot dels propis centres educatius. Els centres educatius també han de ser competents digitalment, però no considerem a l'administració pública com un subjecte que hagi de ser digitalment competent. I és una gran contradicció que exigim una àmplia gamma de requisits competencials digitals a la ciutadania i l'administració, en canvi, es quedi al marge d'aquests requisits. La tercera recomanació consisteix, per tant, en considerar l'administració pública com un subjecte competencial que, a més, és garant dels drets digitals. Entre les competències digitals que podríem considerar genuïnes de l'administració pública es trobaria, per exemple, la promoció proactiva de la digitalització democràtica i dels drets digitals, que és el que estem parlant, diguem, tots aquests dies, començant pel desplegament d'infraestructures digitals que siguin auditables i, d'acord també amb el principi de public money, public code, garantint que les tecnologies promogudes i finançades per l'administració pública siguin de codi lliure. Hem vist els perquès i els perquís, no? Els quís o els perquís de l'educació digital. Ara passaríem als quès. I començaré dient que quan parlem del món digital, el que hem pogut analitzar, no, de tota aquesta documentació és que permeen tres excepcions del que entenem per digital, per món digital o per allò digital. En primer lloc, hi ha un enfocament instrumental funcional que entén que el món digital són tecnologies multifuncionals, són eines, no? Llavors, l'educació digital que hi ha implícita darrere d'aquesta excepció, bàsicament és formar en utilitzar aquestes eines. I, de fet, és l'excepció que més s'ha transmès, no? O potser és la que tenim més interioritzada i que més es veu i es percep, diguem, en les formacions i a les escoles. Hi hauria un segon enfocament, que és un enfocament instrumental notacional, podríem anomenar-lo així, que entén que el món digital és un llenguatge de programació, un codi, que està vinculat també a un pensament, al pensament computacional, i per tant l'educació digital que hi hauria implícita al darrere d'aquesta excepció seria la idea d'alfabetitzar en codi, en programació i en pensament computacional. Aquesta excepció s'ha anat introduint a poc a poc i també es veu en la documentació analitzada, però no des del principi, sinó que sembla més com una innovació, no?, que es va introduint paulatinament. I finalment hi hauria un enfocament cultural que entén que el món digital és un fet social i cultural complex i que en educació implicaria dues coses. Per una banda, l'adquisició d'un coneixement substantiu sobre conceptes, subjectes o actors
i fets específics de la societat digital i, per l'altra, adquirir estratègies de pensament crític i creatiu respecte a diferents realitats d'aquesta societat, com pot ser la gestió de la informació, la datificació, la intel·ligència artificial o el coneixement obert. Per tant, la quarta recomanació rau, per tant, en partir d'una concepció integral del món digital i de l'alfabetització digital que inclogui aquestes tres excepcions i que en siguem conscients. Per una banda, les eines, el llenguatge computacional, per l'altra, i finalment, la societat digital. I sobretot, que no es deixi cap excepció ni en sobredimensioni cap. Tenint en compte que en els darrers anys hi ha hagut una clara preponderància del primer enfoc, no? Aquest enfoc tecnològic, instrumental, que entén el món digital només com a eines, el que cal fer ara, entenem, és posar especial èmfasi en els altres dos enfocaments, és a dir, el treball en l'alfabetització computacional i en el coneixement substantiu de la societat i la cultura digitals. En aquesta mateixa línia, d'evitar un reduccionisme simplificador, no? El pensar que el reduccionisme instrumental d'entendre el món digital només com a eines, hem també d'evitar concebre les competències simplement com a habilitats operatives, que no impliquen un coneixement substantiu, sinó que sobretot el que impliquen és ensenyar i aprendre procediments dirigits a l'acció. El fet d'entendre-ho en clau operativa i, per tant, abandonar el coneixement substantiu, no? Sobredimensionant la vessant més instrumental, és problemàtic per moltes raons. Jo n'esmentaré només dues. En primer lloc, perquè desvirtua el coneixement d'allò digital com a fet social, econòmic i cultural, no? Que és una d'aquestes tres excepcions que comentava abans. I també perquè, de la mateixa manera que moltes vegades diem, no, la informació és poder o les dades són el nou petroli, hem d'entendre que el coneixement substantiu, és la base de l'educació, no? D'una educació sòlida i democràtica, i que la seva absència el que genera és un aprenentatge buit i sense fonaments. Per tant, la cinquena recomanació consistiria en partir d'una concepció integral de les competències que no només inclogui els procediments i les actituds, sinó que inclogui explícitament el coneixement substantiu de conceptes de primer ordre respecte a la societat i la cultura digitals. Cal assegurar, per tant, tal com hem demostrat o hem mirat de posar en acció en aquest curs, que el currículum inclogui continguts addicionals que ara mateix no hi són. Ahir el Jason Kelly, per exemple, parlava d'incloure la intel·ligència artificial en el currículum. Nosaltres afegiríem la història de les TIC, la geografia de les TIC, els ecosistemes digitals, com poden ser les xarxes socials o els videojocs, en clau positiva, no només des de la por, no? O des de la mirada, diguem, de les problemàtiques que poden generar. També el cicle de la gestió o del mercat informacional o de la vigilància, conèixer-ho a fons, els actors tecnològics, com comentava abans, i econòmics de la societat digital i també, evidentment, el coneixement dels drets digitals. Si deixem els continguts de banda i passem a les màquines i als programaris, el que ens hem trobat en general en la documentació és que les infraestructures digitals no es consideren eixos centrals de les estratègies de les administracions ni dels centres educatius. No solen aparèixer com un tema ben acotat dins dels marcs de referència. Però ja ho hem vist aquests dies, les infraestructures digitals escolars impliquen la digitalització i el tractament de dades molt crítiques de tota la comunitat educativa. Això fa uns anys no passava perquè estaven físicament dins les escoles i no hi havia digitalització en el núvol. Ara no és així. Per tant, en l'actual moment de la societat digital, i a diferència d'altres períodes, s'han erigit com fonament del mercat informacional i de nous tipus de poder, no? Les màquines i els programaris són avui en dia una de les claus de volta d'aquesta societat digital de la qual parlem. Per tant, la sisena recomanació consisteix en incorporar les infraestructures digitals dels centres educatius com a eix de les polítiques i de les estratègies educatives.
Per una banda, per tal que l'administració pública es responsabilitzi en finançament i provisió d'aquestes infraestructures i, per tant, que garanteixi la sobirania digital i, repeteixo, també la pedagògica al marge dels interessos corporatius de les empreses tecnològiques. Ja vaig acabant. Així com en molts aspectes els marcs educatius que hem analitzat denoten un avenç cap a una educació digital democràtica, és a dir, estem fent una sèrie de recomanacions, però moltes vegades aquestes coses que he comentat ja es van intuint en els diferents documents. Però pel que fa a la cultura oberta, el que hem detectat és una clara reculada en favor dels lobbies de la indústria del copyright i en favor del reconeixement de les autories externes a la comunitat educativa. La setena i darrera recomanació seria, per tant, la d'apostar pel coneixement obert i democràtic al marge d'aquests interessos empresarials que estan basats en la propietat intel·lectual, els drets d'autor i els productes privatius, i que l'administració pública s'impliqui i promogui l'educació i la cultura oberta, com ja ho feia i com ja apareixia en molts dels marcs de referència que hem vist, els més antics. El que hem detectat és que a mesura que es va avançant, doncs, continua apareixent la referència a les qüestions del copyright i, en canvi, a les del coneixement obert i els recursos oberts van com, desapareixent a poc a poc. Com a conclusió, tan sols dir que la visió fragmentària i selectiva és una estratègia d'alguns grups d'interès per anul·lar la comprensió estructural de les dinàmiques que es donen en la societat digital. Convé bandejar aquesta visió fragmentària mitjançant fent anàlisis sistèmiques que garanteixin una comprensió global i la coherència pedagògica i democràtica en tots els àmbits. Nosaltres, en què ens trobem sovint quan anem a escoles a fer xerrades, és que veiem doncs, que quan fan educació digital, per exemple, ens trobem en situacions en què es fan cursos sobre ciberseguretat, on venen fins i tot els Mossos d'Esquadra a explicar els perills d'internet, no? I per tant, i això es considera educació digital, però per l'altra porta es deixa entrar a les grans tecnològiques com a proveïdores de les infraestructures digitals. Aquí el que veiem és que no hi ha una visió global del que està en joc i es produeixen contradiccions, incoherències dintre del que s'abordaria, no? El que seria abordar l'educació digital. Per tant, nosaltres considerem que s'ha de tenir aquesta visió global, aquesta visió sistèmica, i és una mica la que hem intentat aplicar en aquesta anàlisi dels marcs de referència i el que pensem que ens pot conduir a superar una mica aquest paradigma de les competències per entendre una educació digital democràtica en majúscules. I ho deixo aquí. Moltes gràcies. Només afegir una cosa. Sobre la base d'aquesta feina que ha fet la Cecília, ara si ens pots dir, llegir ràpidament els marcs, que són els marcs de referència amb els quals es crea el currículum del professorat, etcètera, etcètera, si ens us el llegeixes. Hem creat un document, o sigui, ella ha creat un document que serà el document que serà l'outcome, el resultat d'aquest congrés, serà un document que acabarem d'esmenar amb els ponents que han vingut i després obrirem per la vostra esmena, per l'esmena de tothom, i serà el document polític que aportarem per a un viratge hacia un marc de formació digital i del sector més democràtic. I doncs és un work in progress que comencem ara amb la feina de la Cecília, i però que us obrirem també per les vostres esmenes més endavant. Si ens pots dir els marcs? Els marcs són 12, els cito superràpid els títols perquè us feu una idea. Primer, estan endreçats de més recent a més antic. El DISCOMP 2.2, que és el document més recent de les competències digitals a nivell europeu. L'esborrany del decret de l'ordenació dels ensenyaments de l'educació bàsica, que és l'esborrany de nou currículum en el territori català.
Després, la formació interna de centre que es fa dins del marc de l'estratègia digital de centre en els centres educatius de Catalunya, el marc de referència de la competència digital docent que es va publicar aquest gener de 2022 per part del Ministeri d'Educació. Després, la documentació respecte a l'estratègia digital de centre que han publicat el Departament d'Educació. La llei orgànica, la LOMLOE, no? L'última llei educativa orgànica espanyola. La proposta de nous continguts competencials de l'ACTIC, que és una actualització dels continguts de l'any 2020. El Pla d'Educació Digital de Catalunya 2020-2023, que va ser que el va publicar el Departament d'Educació al setembre de 2020. El marc de competències digitals per a la ciutadania, que és el DISCOM 2.1, que és l'anterior marc europeu respecte a competències digitals. Els continguts de les competències ACTIC, la versió anterior, no? La de 2016. La promoció al DISCOM.org, que seria la versió de les competències digitals, però en versió organitzacions educatives, que és de l'any 2015, no hi ha cap document més recent respecte al que serien organitzacions. I finalment, la LEC, que és la Llei d'Educació de Catalunya, que és de l'any 2009 i que encara està vigent. Heroico trabajo, Cecilia. Molt bé.